Bon dia. Bon dia. Encontré uno porque yo No metí ninguna de las entradas para que... Ay, espérame. ¿Cómo se dice la paroja en inglés, chiquillos? Ya estamos aquí con mi equipo. Me he traído a Costa Rica un equipo profesional de cámara y vídeo. Solo trabajan para mí, les pago yo, o sea, vienen a todo pagado para que me hagan muchas... No, és broma. Hem arribat a... És la primera parada al parc de Manuel Antonio. ¿Nos quieres contar cosas del parque de Manuel Antonio? Este vlog va a ser como súper bilingüe. Ok. Porque, claro, sí, yo lo haré como en catalán, pero... A ver, del Parque Manuel Antonio les puedo contar que, bueno, empezando porque Costa Rica tiene el 6% de la biodiversidad mundial, entonces es un parque como muy rico en flora y fauna, y pues sí, hay que estar como con los ojos bien atentos porque pueden haber muchos pajaritos, no sé, creo que monos también, y no sé, muchos animales. ¿Lo veis? Porque es que es tan bonita, dice, pajaritos. Te amo. En fin. Aquesta és la platja de Manuel Antonio i flipes lo calenta que està l'aigua. O sigui, crec que a Catalunya jo no m'he ballat mai a un mar tan calent. Són les 3 de la tarda i ens estan fent fora perquè és una zona super hiper controlada i a les 4, o sigui, ara ens queda una hora per passejar com pel parc, a veure si veiem algun monito, i crec que podem anar a una altra platja que ja no forma part del parc, però a les 4 tot això tanca. A ver, mire qué comemos. Sí, pues esto es una torre de dragones y eso es como tarta de atún. Se m'ha oblidat gravar el que jo m'havia demanat. Però està molt bo. Un burrito de pollo, tomate, sí, muy rico. Y nos va a costar 5.800 colones. 10 euros. 12 euros. Està rico. Potser m'estic equivocant, però jo juraria que això són carquinyolis. Què? Gandola. Sí, muy bueno. Sí. Vull anar a la zona de patates, perquè jo si hi ha una porqueria que em torna boja, són les patates de bossa. No us ho puc ensenyar perquè tinc les mans ocupades, però això, per exemple, són quicos al limón, quicos barbacoa, quicos picantes, en infinitos nachos, chetos lays fritos, están en todas partes. Ai, m'he passat al castellà, la vida. Jo me n'anava a dormir ja i m'estan obligant a fer un vídeo. A un vídeo perquè, a més, he de dir que el canvi de temperatura m'ha matat. I m'ha de venir la regla i tinc les defenses baixes i aquest és el room tour de l'hotel d'avui, mira. Este es nuestro hotel. Aquí hay una camita individual para mí y no us el recomanem perquè ens hem dutxat amb aigua freda. ¿Estás entendiendo? Digue'ls-hi bona nit. Bona nit, vermut! Estem a les catarates de Nauyaca, una mica amagades darrere una pedra.
De fet, no sé si es veurà res, perquè ja fa molt vent i corren hi ha moltes gotetes a l'aire, però és molt guai. Pura vida! M'encanta! I avui en el nostre restaurant més luxós de tot el viatge, un sàndwich d'un pa calentorro de portar-lo tot el dia a la motxilla amb una mica de pavo i pernil. Ai no, i formatge. Molt bé, espectacular avui, ¿no? Awesome, amazing, incredible. Ah, ok. No me deja. ¿Cómo? O sea, yo hago así. No tienes que hacer así. Tienes que sorber. Si haces así... Molt guai, molt recomanable. N'hi ha dues? Sí, i ara tenim com una hora més de camí. Fins al cotxe. Hem pagat també per entrar. ¿Cuánto hemos pagado, Josh? Cada uno. $20 cada una. Pero está bien pagado, ¿no? Sí, lo vale. ¡Ah! Joder, otra vez. Lo vale, porque, a ver, había gente, pero tampoco mucho. Hemos estado a nuestra Sí, bola hemos guay. estado tranquilas. Sí, Había estuvo gente, guay. o sea, como en la catarata principal había gente. Pero nosotras somos muy astutas. Bueno, jo he dinat... Ai, no he dinat, no. Estic molt cansada. He sopat superbé, hem sopat superbé en aquest lloc. Em costarà 7.000 colones, que a ells li posen ara quan pagues. És a dir, que jo crec que em costarà com 14 euros. Avui dormim en un hostal, habitació compartida, bichitos. Així que, a veure què tal. 3, 4, 5, 6... A més de boníssim, ha sigut barato, perquè amb aquesta carta sí que hi havia els preus, l'IVA inclòs. Així que m'ha costat 5.600 colones, que són 10 euros. Hello. Estas habitaciones me dan como unas vibes a colonias, a campamentos. A campamentos. ¿No? Cierto. Justo. Hola, Nit. Els dies que em fa més il·lusió. Bueno, es que la ballena es uno de mis animales favoritos. Sí, y en Bachari. Joder. Cierto, tengo una ballena aquí. Claro. Que yo no sabía que tacita. Yo tampoco. Claro. Pero si os lo dije, de que si yo veo ballenas, me cago, lloro. Sí. Des d'aquí marxem a agafar un bote, perquè la Mireia i jo ens pensàvem que això era Barcelona i que aniríem amb, com es diu, amb les golondrines aquelles. I jo, no. 95% de possibilitats de veure dofins. 95. Balenas, por favor, aparece es luna llena, somos personas fantásticas que nos merecemos ver ballenas. Por favor.
Ja estem tornant a l'oficina, no hem vist balenes. Tinc el cor una mica trencat, perquè sé que les possibilitats són limitades i que no depèn de ningú. Però bueno, hem decidit baixar aquí a la platja, perquè és Bahia Ballena, un camí que quan la marea puja hi ha mar per totes dues bandes, o pel contrari hi ha un caminet de sorra que ara mateix és com que ja està pujant la marea i aviat desapareixerà del tot. Aleshores és com una mica estrany. M'estic posant crema cada 20 minuts i soy un tomate. Y esa fresa nosotros venimos aquí cada 15 días. ¡Ay, qué bonito! ¿Ya? Brothers, sisters, everybody say. Baila, Josh. Me traen loca. Las papas supremas y ya les sirvo también. No tiene buena pinta, pero está rico. Ambas cosas juntas. Rendida. Tinc otitis, estic constipada, estic a la regla. Fa un moment em pensava que érem dissabte i som diumenge. M'ofego. Però bé, estem comprant els tiquets per anar a un refugi de vida silvestre i tinc moltes ganes de veure animalets. Ja hem vist, ahir vam veure mantarraies fent snorkel i després ja la meva otitis va dir prou aigua, nena. En Costa Rica es prohibido extraer, traficar, narcotizar, exhibir y cazar animales silvestres, ¿verdad? Doncs res, aquí estic passejant tota sola per la costa d'aquesta platja seminegra perquè no puc fer snorkel per l'orella, per l'otitis i les noies estan en pleno buceo. Avui estic com... Bueno, ahir vam baixar molt el ritme perquè estàvem portant un ritme massa a tope i vam dir, va, prou. Al matí sí que vam fer snorkel, que és quan em va petar l'orella, però a la tarda vam dir descansem i després sortim. I després tampoc vam sortir. Avui me n'he donat que avui és diumenge i quasi estem a la meitat del viatge. Hem fet un munt de coses, encara en queden moltes més. Jo m'enyoro sempre. A mi m'agrada estar a casa i des del primer dia que m'enyoro. Però també m'agrada fer això de tant en tant. Ai, sí! El refugi silvestre, la vida silvestre, ha sigut superxulo. El guia, molt guai, sabia moltes coses. La fundadora era catalana, és catalana, va venir aquí a Costa Rica i a les platges d'aquí de Puerto Viejo es va enamorar d'un italià, crec que ha dit. Tots els biòlegs i la gent va començar a portar-los els animals que es trobaven ferits. I al final, mica en mica, com que casa seva s'havia convertit en un refugi, doncs van acabar construint
el que ara és el refugi, i ells continuen vivint allà. Em sembla que han dit que l'any passat van rescatar com 1.150 animals o una cosa així, un 50% va morir. Bueno, hem estat veient perezosos, que no creixen bé, ocells que xoquen amb l'electricitat, amb els cables elèctrics i tampoc els poden tornar a la naturalesa. Ha sigut molt guai, molt interessant, hem après moltes coses, són molt simpàtics. Veies que realment era com una cosa molt de veritat, hi havia molts voluntaris, ha estat molt bé, 100% recomanat. Sí, fes-me una piscina dins la Bon dia, us ensenyo aquesta habitació abans de que ens n'anem perquè a mi m'ha robat el cor. És com un glamping, un càmping glamour amb unes cabanyes molt xules, molt grans, molt espectaculars i estem com en un dúplex. Ara estic a la part de dalt, les vistes, una hamaca, una taula... És que és molt fort, és molt preciós. És que té com aquest punt glamour i la veritat és que jo pensava que dormiríem pitjor pel soroll i la llum i així. I una nit he dormit molt bé, avui no tant, però és guai. Ai, han tancat! Aquesta habitació es diu Frida Kahlo. Doncs us ensenyaré la part de baix. Per la nit senties com... Bueno, ara al matí et desperten los monos aulladores, que els diuen, que fan molt soroll, bramen molt fort, i ara ja no s'escolten. Però a mi em preocupava més com el soroll de gravilla, o sigui, de les pedretes d'aquí del voltant de l'habitació. Aquí és on hem dormit nosaltres, que és molt més rotllo. No hi ha porta. No hi ha porta, és exactament això. Una cuina, una nevereta, tota aquesta zona per seure, i la joia de la corona que m'ha encantat és el lavabo. Que a més, mentre em dutxava aquí amb les vistes i tot, ha vingut volant aquí al mig un colibrí. Super agraïda, ha sigut super maco. I la samarreta d'avui, de Monstro Spaghetti. Thank you.